Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'equip funcional d'experts en maltractaments i abusos a menors ja han atès més de 50 casos a les Terres de l'Ebre des de la seva implantació el 2021. EFE alerta que més d'un 80% dels casos que es detecten es produeixen en entorns familiars, unes estadístiques dels quals han elaborat un informe i que els ha permès crear un perfil d'agressor. Majoritàriament adult i evidentment està dins el domicili. Són casos que costa molt de detectar perquè és un presumpte agressor de confiança, de l'entorn familiar, conegut, i que, bé, ja mos ho explicarà després la pediatra, però que és una violència pues, que no deixa marques i que està continuada moltes vegades en el temps. L'informe recull també quin és el tipus de víctima majoritàriament ateses per aquest equip d'experts. La víctima, quasi un 82% dels casos són xiquetes, la mitja d'edat que tenim són d'uns anys. Això vol dir que en el moment que ells han fet la revelació doncs és en la preadolescència o en l'adolescència, però no vol dir que els fets hagin succeït en aquesta edat, no? M'han donat compte de que els fets han succeït molts anys abans, quan ells eren menudes i no tenien consciència de què els feien. Des de l'EFE recalquen la importància de l'educació sexoafectiva des de la infància, ja que ara es detecten durant l'adolescència amb les primeres classes d'educació afectivo-sexuals, però els fets van succeir anys abans.